Bona tarda, Gemma. Doncs sí, el ple de la corporació debat aquest dilluns 4 de desembre en una sessió extraordinària l'increment del rebut de l'aigua per l'exercici de l'any 2024. La sessió començarà en breu a través de l'ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública de caràcter no tributari relativa a la prestació del servei de subministrament d'aigua potable i altres activitats relacionades. Es regulen les tarifes de l'aigua que s'aprovaran a avui en el transcurs d'aquest ple extraordinari. El preu del rebut de la tarifa de l'aigua no se modifica a Santa Perpètua des de març de l'any 2016. Fons municipals han explicat que davant l'actual situació de sequera cal actualitzar les tarifes per tal de fer-les equilibrades, equitatives i corresponsables, a més de prendre mesures encaminades a promoure el consum responsable, estalvi per la escassetat hídrica i el sosteniment del servei públic i de les seves inversions de millora de les instal·lacions i la xarxa de distribució, les quals evitaran avaries i fuites d'aigua innecessàries més en el context hídric actual. Per altra banda, Aigües Ter Llobregat incrementarà les seves tarifes en efectes 1 de gener de 2024. L'abastament d'aigua potable de Santa Perpètua en l'actualitat depèn al 100% d'Aigües Ter Llobregat. La estructura de la tarifa per la prestació del servei principal de subministrament d'aigua té dos components, una quota fixa del servei i una altra que és variable, que és progressiva i s'estructura en blocs. L'alcaldessa de Santa Perpètua ha donat per iniciada aquesta sessió plenària extraordinària. Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots i benvinguts a aquesta sessió extraordinària de ple de la corporació. Tenim dos punts a l'ordre del dia. El primer és d'alcaldia, que és la rectificació d'errada material de l'expedient de modificació de crèdit 40/2023, però com que no ha passat per comissió informativa, hem de votar l'urgència. Votem l'urgència, vots en contra, abstenció, vots en contra, perdó. Abstencions. La proposta de l'urgència és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Grup Popular, els vots en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans i l'abstenció del grup de Vox. Rectifiquem l'abstenció també del grup popular, que no ha votat a favor. Perfecte. Doncs passem al contingut del punt i li passo la paraula al ponent per tal de que faci l'explicació. Endavant. Molt bé. Bona tarda, senyores alcaldessa, regidors, regidores, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. Es tracta d'una correcció gramatical, d'una errada gramatical a la modificació 40 del pressupost del 2023, del plenari 27 de l'11, el plenari anterior, que on diu fons de finançament romanent de tresoreria en despeses de finançament afectat, havia d'haver dit fons de finançament patrimoni municipal del sòl. És a dir, hi ha una errada en l'aplicació pressupostària. L'aplicació pressupostària correcta és la 767.00, que correspon, en aquest cas, a la rehabilitació, reforma d'habitatges de propietat municipal, i la font financera correcta era aquesta del patrimoni municipal d'habitatge, i es va aplicar erròniament. Per això aquesta errada gramatical romanent seria un despesa de finançament afectat, i això correspon rectificar d'ofici la proposta, la modificació del 40/2023. Molt bé, gràcies, regidor. Alguna paraula? Algun comentari? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Espaiem, tornem-hi. Sí, vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i d'Esquerra Republicana de Catalunya, el vot en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal popular, de Vox i de Ciutadans. Molt bé, doncs passem a la comissió informativa d'Organització i Serveis Generals. Hi ha un únic punt de l'ordre del dia que, de fet, és l'objectiu d'aquest ple extraordinari, que és l'aprovació de l'ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública de caràcter no tributari pel servei de subministrament d'aigua potable. Vull que ja tinguin una mica de comprensió, és l'únic punt de l'ordre del dia, per tant, si el regidor, per tal de poder-nos explicar amb tota, que puguem entendre exactament de què va aquest tema, s'accedeix als 5 minuts, doncs que no es tingui en compte. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tota la corporació municipal, a tots els treballadors presents i a la ciutadania que avui ens acompanya de manera presencial o que ens escolta per als diferents mitjans de comunicació. Com deia l'alcaldessa, l'objectiu d'aquest punt de l'ordre del dia, no, aquest ple extraordinari, té una única motivació. En tota la preparació de l'expedient per tal d'aprovar el nou model tarifari, no vam arribar a temps per una qüestió d'exposició pública a passar-lo com a punt de manera ordinària al ple corresponent al ple de novembre. És un procés administratiu que requereix també complir uns temps determinats d'exposició pública i, per tant, l'urgència de passar aquest punt a proposta d'aprovació per un ple extraordinari té l'objectiu de generar el mínim dèficit econòmic possible en el nou model tarifari. Bé, avui proposem l'aprovació de l'ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública de caràcter no tributari relativa a la prestació del servei públic de subministrament d'aigua, el que tots els veïns i veïnes de Santa Perpètua coneixem com la tarifa de l'aigua del nostre servei municipal. Abans d'explicar la proposta, m'agradaria contextualitzar la situació de l'evolució del servei d'aigua municipal durant la recent història de la nostra ciutat, donat que aquest servei tan bàsic i essencial per al desenvolupament de la vida ha sigut un element no només clau, sinó que també de les primeres necessitats a cobrir i que van reivindicar els nostres veïns i veïnes com els nostres primers ajuntaments democràtics. La millora, el planejament, la construcció i la gestió de la nostra xarxa pública d'abastament d'aigua va ser, sense cap mena de dubte, una prioritat estratègica per aconseguir el gran repte de construir una xarxa i un servei que superés els grans problemes d'accés a l'aigua de Santa Perpètua durant l'època franquista. Una infraestructura antiga i obsoleta que dificultava l'accés a l'aigua i feia patir talls continus que impossibilitaven el progrés tant social com industrial. Sense cap dubte, un gran repte que els primers governs democràtics van assolir i que els governs que els hem succeït hem continuat desenvolupant. Com a resultat, avui, a la Santa Perpètua contemporània, sense cap dubte, disposem d'uns dels serveis més ben valorats per la ciutadania, amb poques incidències d'avaries, amb una excel·lent capacitat operativa per a resoldre-les, una elevada eficiència de la xarxa, concretament el 82,6%, i una gran inversió i valoració de la nostra infraestructura, valorada en més de 7 milions d'euros, i que té una longitud de més de 142 quilòmetres totals. El valor d'aquesta planificació, gestió i control va molt més enllà de la nostra ciutat, perquè a més, al llarg dels anys, hem garantit una tarifa econòmicament justa per als nostres ciutadans, disposant d'un dels preus més baixos i accessibles del nostre entorn i de grans ciutats, a més de disposar de mecanismes per acompanyar a les situacions de pobresa energètica a les famílies que es troben en una situació de vulnerabilitat, seguint sempre el criteri de qui més consumeix o qui més té, més paga, per tal de compensar a tots i totes els que fem un consum responsable de l'aigua. És cert allò que diu un company quan assegura que una gran part del valor o d'inversió és la que no veiem, per estar sota terra. I és que en el cas de la gestió de l'aigua, quan no s'hi parla, és perquè tot funciona bé. Com tots i totes som conscients, en un context d'emergència climàtica tenim com a actual conseqüència una crisi energètica i episodis recurrents de sequera, com la que ens trobem gestionant actualment a la ciutat com a conseqüència de la sequera extrema que està colpejant Catalunya. És en aquest context que en data 17 d'octubre del 23 rebem de l'ens d'abastament d'aigua potable Ter Llobregat una notificació on s'informa de l'entrada en vigor de l'acord de la taula del Ter per a la reducció de la capacitat d'aigua del riu Ter, que suposarà una millora de l'estat del riu i de l'ecosistema.
però que implicarà un major ús de les plantes desalinitzadores i, per tant, es produirà una major despesa energètica per un major ús i per l'increment de cost que s'està produint, l'increment d'energia. L'adaptació normativa sobre l'augment de les analítiques de control de qualitat va repercutir, com sabeu, que l'Agència Catalana de l'Aigua anunciés un increment mig a Catalunya del 33%. En el nostre cas, a Santa Perpètua, donat que l'actual tarifa municipal del 2016 és molt baixa, l'augment anunciat suposarà un important increment del preu de la compra de l'aigua d'ATL per 2024, un increment de 518.000 euros o el que és el mateix, un 54%. El resultat és el cost del servei passa de 2.410.000 euros a 3.100.000, un increment de gairebé el 29%, el que es tradueix en un dèficit de 690.000 euros per exercici. Per tant, cal revisar els preus de la tarifa per dotar el servei d'aigua municipal dels ingressos necessaris que permeti a l'Ajuntament mantenir els serveis amb els estàndards de qualitat que volem seguir prestant a la ciutadania. Proposem, doncs, aprovació de l'ordenança i la proposta de tarifa que hem treballat per tal d'aconseguir una tarifa sostenible alineada amb l'Agenda 2030, fer front a l'emergència climàtica enfortint la resiliència hídrica i contribuir a la descarbonització del municipi, l'equilibri econòmic i financer del servei, una tarifa social que ens permet lluitar contra la pobresa energètica, la preservació del recurs amb l'objectiu de promoure tant la reducció com un consum responsable de l'aigua, l'eficiència en la gestió i la millora del rendiment hidràulic, la transformació digital per apostar per l'eficiència en la gestió, apropar els serveis als usuaris i guanyar en transparència. Proposem una nova estructura de tarifa, atenent a tres eixos principals, com són garantir l'equilibri entre el creixement econòmic, la cura del medi ambient i del benestar social, basats en garantir la sostenibilitat ambiental per promoure un consum responsable de l'aigua, preservar la sostenibilitat i l'escut social per garantir el dret d'accés a l'aigua, aplicant una estructura de tarifa equitativa i justa per a qui menys recursos té i per als que fan un consum responsable de l'aigua. Garantint en una sostenibilitat econòmica amb equilibri financer per garantir la qualitat del servei i incrementar les inversions per tal de millorar les instal·lacions i la xarxa de subministrament per a minimitzar les avaries i les pèrdues d'aigua. Creem una nova tarifa domèstica composada per 5 trams de consum on els hem adaptat sempre en base als consums responsables per habitant i dia, de manera que els dos primers blocs, anomenats essencials i responsable, responen a consums totalment bàsics i responsables on acumulem més del 60% dels rebuts domèstics municipals. Vull destacar que en aquests dos blocs, donat el consum responsable que la majoria de ciutadania de Santa Perpètua té de l'aigua, hem volgut mantenir el preu per sota de la compra d'aigua a ATL, el que vol dir que en aquests dos trams el preu al que paga el litre d'aigua la nostra ciutadania està per sota del preu al que el compra el nostre servei d'aigües municipal. D'aquesta manera, disposem d'un primer tram de consum essencial i preu baix per equiparar aquest primer preu al cost mínim del servei. Un segon tram que garanteix mantenir el consum mig del municipi. Els posteriors trams domèstics, anomenats superior, excessiu i de malbaratament o fuites, pretenen que qui més consumeix o no faci un ús correcte de l'aigua pagui més. El tercer tram, superior, possibilita reduir consum i baixar el segon tram. El quart tram promou minimitzar consums extraordinaris o excessius. El cinquè tram, de malbaratament o fuites, promou que es solucionin consums no responsables. Amb tot això, l'increment resultant en el rebut de l'usuari, tenint en compte el consum mitjà de 17 metres cúbics al bimestre, és de 1,20 cèntims, més 2,40 per factura. És a dir, un increment final de la factura de l'aigua per a la nostra ciutadania de 72 cèntims per persona i rebut. Incluïm a l'ordenança, tant per als usos domèstics com per als no domèstics, la possibilitat de no gravar el sobrecost dels supòsits de factures atribuïbles a la detecció de fuites degudament acreditades com un fet fortuït no atribuïble a la negligència dels usuaris, aplicant una càrrega a preu normalitzat en base a les mitjanes de consums dels usuaris. Així mateix, donem un salt qualitatiu en quant a millorar la capacitat de l'Ajuntament en lluitar contra la pobresa energètica de la nostra ciutadania, incorporant una tarifa social domèstica per tal de donar resposta a les necessitats d'aquelles famílies més desfavorides. Mantenim també l'existència del fons social de 24.000 euros per pagar els rebuts de persones en situació de vulnerabilitat econòmica, fons social que assumeix a parts iguals el servei i la companyia. Reforcem el marge de consums dels blocs a les famílies, adaptant el volum de metres cúbics de consum dels diferents blocs al nombre de persones per habitatge, de manera que quan el nombre de persones per habitatge sigui superior a 3, el límit assenyalat s'incrementarà en 2, 1, 2 i 1 metres cúbics respectivament al mes, en els trams de consum 1, 2, 3 i 4 respectivament, per cada persona de més que sobrepassi el límit de 3 persones, d'acord amb el mateix criteri de l'Agència Catalana de l'Aigua. Pel que fa a l'increment de les quotes de les
les activitats econòmiques, comercials i industrials, hem seguit el mateix criteri d'equitat, de manera que aquelles que més consumeixen hagin d'aportar més en la tarifa. Hem volgut, però, diferenciar les activitats comercials i industrials del conjunt d'activitats i comerços locals de proximitat per tal de solidaritzar-nos i ajudar-los també a no posar més dificultats econòmiques als nostres comerços de barri. Amb aquesta tarifa volem reduir la diferència entre els domèstics i els nostres veïns petits comerciants, de manera que anunciem una congelació total en la factura dels petits botiguers que tenen consums bàsics equiparables als domèstics. No pugem ni la quota fixa ni el preu de l'aigua al nostre petit comerç local. En quant a la sostenibilitat econòmica, els principals eixos de la proposta de modificació de tarifa són millorar l'equilibri entre els ingressos fixes i els costos fixes del servei, sota una previsió d'ingressos conservadora, tenint en compte la situació econòmica i l'estat de sequera actual, que requereix d'una reducció dels consums d'aigua, incorporar esforç per incrementar la capacitat d'inversió o reposició dels actius del servei, donat que l'estat actual de la xarxa i la necessitat d'actuacions per millorar la qualitat i eficiència del servei, per tal de mantenir un fons de reposició capaç d'augmentar l'eficiència de la xarxa i avançar en inversions necessàries per desenvolupar projectes que ens permetin adaptar-nos al canvi climàtic, com l'explotació dels aqüífers municipals o la xarxa d'aigua regenerada que ens permetrà reduir el consum total d'aigua potable en un 20%, subministrant aigua regenerada per a usos terciaris com rec o processos de producció industrials. Així presenta un increment del 29% sobre la tarifa mitjana vigent, un increment lineal distribuït en les diferents tipologies de factures i serveis que es proposa aplicar i que hem distribuït de la manera més justa possible per vetllar pels interessos tant mediambientals com per cuidar i repercutir el mínim possible a les economies domèstiques de la nostra ciutadania. Com a novetat, respecte a estudis anteriors, en aquesta tarifa i ordenança es fa esment de l'impacte que puguin tenir els diferents apartats sobre la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Per tant, la proposta de tarifes està basada en la consecució dels ODS, específicament en la missió d'oferir serveis d'aigua i sanejament segurs per a tots, promoure el treball digne i el creixement econòmic, a més de contribuir a l'acció pel clima, aconseguir ciutats i comunitats sostenibles i la fi de la pobresa, des de la voluntat d'acords i aliances entre administracions i empreses per assolir els objectius, tot impulsant la transformació digital i la innovació amb l'objectiu de modernitzar i fer més sostenibles els processos de la companyia. Per tant, donat que aquesta proposta de tarifes es fa necessària per tal de restablir l'equilibri econòmic del servei per l'exercici 2024 i que s'ha treballat sota els criteris de sostenibilitat ambiental, de justícia social i tarifària per tal de garantir els estàndards actuals de la qualitat del servei, millorar la gestió del cicle integral de l'aigua a la nostra ciutat per preservar el medi ambient i la lluita contra el canvi climàtic, garantint una planificació d'equilibri financer que permeti també millorar les inversions de la xarxa per reduir el consum de la nostra ciutat, repercutint el mínim possible del cost als nostres veïns i veïnes, demanem a la corporació el seu vot favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Molt bé, doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Miren, es cierto que llevamos desde 2016 sin actualizar esa tarifa. Es cierto también que estamos pasando por un periodo de sequía. Es cierta esa reducción de lluvias en todo el territorio desde hace años, acentuada desde 2021, todavía más en el 22 y persistente durante todo este año 2023, que ya estamos a punto de cerrar. Y este periodo, como digo, se sitúa las precipitaciones por debajo de lo que sería esperable y, sobre todo, deseable. También es cierto que la cifra de precipitaciones estos años y meses es similar a los de la sequía de 2005, que desde 2005 a 2008, que también resultó extremadamente dramática. Pero es algo que ya se sabía porque el clima es cíclico y el nuestro, el clima mediterráneo, es así, con periodos más secos y ahora se ven agravados por el cambio climático. A todo esto lo tenemos que sumar la inacción del Gobierno de la Generalitat en los últimos por lo menos 15 años. Estos tres factores, el clima, el calentamiento global y la inacción del Gobierno, son un cóctel perfecto para agravar la situación excepcional que estamos sufriendo ahora. Y como digo, podríamos llevar años actuando, la Generalitat podría llevar décadas invirtiendo y planificando y se podrían haber hecho ya pequeñas inversiones como la ampliación de la planta de tratamiento del Besós, que ahora no finalizará las obras
hasta el próximo verano, o la ampliación de la ETAP del TER, también la más grande de nuestra comunidad autónoma, y que no acabará las obras hasta finales de año 2028 o principios de 2029, con suerte. En resumen, se podrían haber tomado muchas medidas y acometer muchas actuaciones mucho antes para haber llegado a esta situación en mejores condiciones, pero no se ha hecho nada en estos últimos años y, desgraciadamente, la solución para evitar tener que imponer fuertes restricciones es actuar e invertir, pero con planificación y no cuando le estamos ya viendo las orejas al lobo. En la anterior sequía se planificaron muchas obras, todos sabíamos que eran necesarias, pero como empezó a llover, las dejaron en un cajón. En esta ocasión, pues esperamos que, independientemente de la lluvia, que ojalá llegue, se acaben ejecutando. Porque para la Generalitat, planificación, inversión, no, pero sanciones y subida del precio del agua, sí. Deben pensar en la Generalitat que la responsabilidad, como la culpa, pues compartida, es menos culpa. Pero es que en este caso parece que pretenden descargarla toda en los ciudadanos y ahora es el momento, parece ser, de hacer sentir culpable a la ciudadanía. Y nos dicen que no llueve por el cambio climático, que es nuestra culpa por utilizar el coche y no una red de transporte público pobre y mal gestionada, y que no hay reservas de agua porque nos damos duchas muy largas o porque regamos las plantas. Pero la realidad es otra. La realidad es que la ciudadanía tiene un comportamiento ejemplar. En Barcelona estamos por debajo del consumo que tiene cualquier metrópolis similar, y particularmente en Santa Perpetua los vecinos tenemos en conjunto un consumo muy, muy responsable, por debajo de lo establecido, como ha comentado el ponente. Lo perverso o lo maquiavélico de esta situación es precisamente esto que comento, que pretendan cargar en los ciudadanos, a los vecinos y a las empresas la culpa de esta mala gestión, de esta inacción de años, con una subida de tarifas, porque el aumento del precio viene principalmente dado por la actualización del precio que marca Aguas del Ter Llobregat, es decir, por la Generalitat, pese a que quieran justificarlo también con la inflación o con el supuesto coste extra de la energía por utilizar las desalinizadoras. Y ante esto, pues los ayuntamientos nos vemos obligados a tener que actualizar las tarifas, y he de reconocer que la propuesta presentada no es mala, porque garantiza el acceso al suministro a un precio más bajo en los primeros tramos de consumo, y porque el impacto económico en la factura doméstica, pese a esa subida media de un 11%, no será muy elevado siempre que mantengamos un consumo responsable, aunque, como hemos comentado ya, en Santa Perpetua lo venimos haciendo de manera generalizada. Nosotros, la verdad es que no hemos venido aquí a engañar a nadie y siempre pondremos el interés de la ciudadanía por delante en la toma de nuestras decisiones, pero también siempre advirtiendo a la ciudadanía de quién pretende engañarles y culparlos injustamente, como es la Generalitat, en este caso, que nos atañe hoy. Y es por eso que, pese a los comentarios positivos que acabamos de hacer de la propuesta presentada y siendo conocedores que, llegados a este punto, nos encontramos atados de pies y manos como Administración, no votaremos a favor de la propuesta presentada, básicamente porque nos parece injusto el descargo de responsabilidad de la Generalitat en los ciudadanos. Gracias. Té la paraula la senyora Julia González. Endavant. Bueno, sabemos, gracias alcaldesa, sabemos de la sequía, comparto muchas cosas igual que mi compañero de Ciudadanos, pero bueno, en este caso sabemos que no es un momento de subida de otro suministro, pero entendemos que estamos en una situación grave y trascendental, no hay agua y tenemos un gasto necesario de agua. Pero en este caso el Partido Popular va a votar a favor y hoy votará a favor. Así que entendemos que con estos cinco cánones que el señor Seguí ha explicado, muchas familias podrán ahorrar o no ahorrar. Y bueno, esperemos que funcione estos cinco cánones y bueno, hoy votaremos a favor. Molt bé, regidora, gràcies. Té la paraula el senyor Pere García. Gràcies, alcaldessa. Gràcies a tota la ciutadania que ens escolta, als diferents mitjans de comunicació i als que avui ens acompanyen aquí al ple. El discurs populista que podríem fer avui és: ens puja la tarifa de l'aigua en 30%, que és una barbaritat, que volem la municipalitat dels serveis d'aigües, i una sèrie de discursos fàcils i populistes, però que realment poc enriqueixen i poc sumen a la construcció i la millora del nostre futur. Nosaltres mai hem sigut d'ací. D'on partim? Partim des del 2016, tenim unes tarifes congelades. Tot i així, val a dir que l'IPC
Des d'aquell any ha tingut un increment del 20%, per tant, tenim un diferencial positiu sobre el 10%. En aquest mateix període, les pensions i els salaris dels treballadors públics s'han incrementat un 15%, absenció, com ja sabem, de les partides per pagar els sous de la nostra alcaldessa i regidors, que de mitjana per aquest mateix període han tingut un increment del 40%. També sabem que vivim en un clima mediterrani que es caracteritza per tenir períodes de precipitacions irregulars i que s'accentuen amb el canvi climàtic. Això no és nou. Les males decisions polítiques i la inactivitat política, a conseqüència de mirar cap a un altre costat, ha propiciat que aquesta falta d'inversions ens hagi portat on estem ara, de forma més precipitada. La Generalitat té la responsabilitat de fer una bona gestió de l'aigua i és responsable de la conca interna de Catalunya, que és de la que ens abastim. En els darrers 10 anys no s'ha fet res. Tenim menys pressupost, menys inversió i menys execució. El pressupost de l'ACA s'ha reduït un 48% entre 2010 i 2023. Les inversions s'han reduït un 75%, de 551 milions d'euros a tan sols 138 milions d'euros. L'execució ha estat al voltant només del 22%. Calia millorar l'eficiència en el rec, calia apostar per la regeneració i reutilització de l'aigua i calia completar les desalinizadores. La pèrdua d'aigua, conseqüència de la falta de manteniment de les canonades, és dramàtica. Només cal veure la històrica fuita de Badalona, que perd uns 180.000 litres al dia i que les obres de reparar-les no es licitaran fins l'any vinent. Sembla que no és urgent. L'aigua és un recurs fonamental i necessari per a la vida, la salut de les persones. I avui, més que mai, cal fer un ús racional. La forma utilitzada per implementar l'increment d'aquest 30% que avui es porta a aquest ple, creiem que és la més encertada. No és un increment lineal i és la tarifa més proteccionista possible pels que fan un consum racional d'aquest recurs. En aquest punt, volem felicitar el regidor i els tècnics de la casa per la feina que han fet. Tot així, el Partit dels Socialistes demanem a aquest Ajuntament que les revisions tarifàries no triguin 7 anys a ser possible en ser revisades i si en un futur el preu de l'aigua torna a baixar, aquest s'implementi el més aviat possible a les tarifes de la nostra ciutat. El nostre grup votarà a favor. Gràcies, regidor. Té la paraula el ponent. Endavant. No entraré a fer la valoració directa cap al model tarifari, donat que n'hi han hagut intervencions que interpel·len directament a la Generalitat i, per tant, no al·ludeixen directament a l'acció del govern. Només agrair la col·laboració de tots els grups municipals que han participat i, per tant, molt content de que el criteri polític del model tarifari que avui es presenta a votació hagi estat productiu i de bona valoració per tots els municipals. Gràcies. Molt bé, jo abans de passar el punt a votació sí que voldria agrair també, afegir-me a les felicitacions. Ha estat un tema que s'ha hagut de treballar de manera molt precipitada, tant el regidor competent com la resta també de membres de l'equip de govern que han participat, els tècnics de la casa i també la companyia d'Aigües Cassa, que colze a colze hem treballat conjuntament per intentar d'arribar a una proposta que fos el mínim gravosa possible per a la ciutadania i que alhora també tingués en compte la situació mediambiental que estem vivint. Per tant, dit això, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Popular i l'abstenció dels grups municipals de Vox i Ciutadans. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'assistència de totes i tots i s'aixeca el ple. Bona nit. Doncs fins aquí a aquesta sessió plenària extraordinària on s'ha aprovat aquesta revisió de les tarifes de l'aigua de cara a l'any 2014. Una tarifa de l'aigua que en el cas de Santa Perpètua s'estableix ara en lloc de 4 trams, en 5 trams. Els dos primers favoreixen el consum responsable i la pujada no s'incrementarà tant per la resta dels 3 trams següents que penalitzaran el consum excessiu de l'aigua, ja sigui per un consum excessiu o per malbaratament o fuites, segons s'ha manifestat el regidor de Transició i Canvi Climàtic de l'Ajuntament de Santa Perpètua, Sergi Hernández. La tarifa de l'aigua ha estat aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern
govern format per Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana també han votat a favor d'aquesta proposta, els grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya i Partit Popular, mentre que Ciutadans i el grup de Vox s'han abstingut en aquesta votació. En els informatius de demà dimarts tindran un ampli resum del que ha estat aquesta sessió extraordinària de la Corporació de Santa Perpètua. Tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona nit.